tenía tanta confianza, siempre estaba preguntando las cosas y ahora ya creo que tengo más confianza en mi mateix. Bueno, al principio un poco, pero después lo voy a superar. La experiencia ha sido muy buena y me era tímid al principio y después ya me he ido poco a poco integrarme. O sea, ahora ya que he après y ya tengo una mica, que ya entiendo una mica lo que pasa cuando trabajas. Creo que las feinas no le dan la importancia a personas, bueno, amb una cierta discapacidad. Bueno, básicamente, desde Recursos Humanos nos propusieron a varios integrantes de la compañía de si teníamos la necesidad y si podíamos colaborar para, bueno, que vinieran estudiantes en práctica que, con alguna discapacidad y que los pudiéramos integrar. Ha sido de las mejores experiencias de becario que hemos tenido. A lo mejor uno viene a veces con una expectativa de que algo va a suceder de una manera y luego te das cuenta de que las cosas pueden cambiar. Doncs experiència superpositiva. Jo m'hagués quedat, la veritat. Aquesta gent té cabuda en el laboral amb les seves limitacions, lògicament, com tots, però poden fer treball com qualsevol altre. Trobo que és una experiència que l'ha fet més madur i ho necessiten. Aquest col·lectiu ho necessita perquè moltes vegades les etiquetes que tenen... Jo, com a família, estic encantadíssima. L'experiència en tots els alumnes que han fet pràctiques ha estat bona. I ha estat bona tant per les empreses com per als alumnes. Per la il·lusió que posen, per les responsabilitats que comencen a agafar, perquè se senten molt valorats. Per ell, perquè vegis com funciona el món laboral, que es trobaran quan surtin, i també internament per veure que la gent que tinc al meu voltant, al centre de treball, vegis que no és cap cosa rara, que és normal. És un noi com nosaltres, que tindrà les seves capacitats i la veritat que tots els que han coincidit amb ell, molt bé. Molt bé, la veritat que molt bé. Positiva per totes les bandes. Jo repetiria sense cap problema. Per molt que estudien a l'escola, si després no hi ha pràctiques, de què serveix? És molt difícil entrar al mercat laboral si no has fet pràctiques. I l'oportunitat que li han donat és una oportunitat de començar a practicar tot allò que ha estat preparant durant el curs. I crec que és una experiència molt bonica. Tenen una petita dificultat, però no... I aquesta petita dificultat els fa que potser l'incorporar-se a un lloc de treball els costi una mica més, però sí, amb una empresa gran i amb voluntat, com ha tingut TMB, de fer-los un seguiment i d'adaptar-lo, segur que se'n sortiran. Si sabes adequar i gestionar les tareas conociendo a la persona, al final, al nivell productiu o laboral, puedes tener el rendimiento tan alto que como con cualquier otro estudiante. Bueno, la primera sensación va a ser una mica de por a la novedad, bueno, acollonit, ¿no? Cada persona es diferente y cualquier persona puede hacer de todo. Trabajar con ellos ha sido muy, muy bonito. Yo sé de primera mano que ellos están feliços, contents, i que ha sigut una experiència no gratificadora, sinó extraordinària. Para TMB esto ha supuesto, dentro de nuestro programa de talento, un paso mucho más allá del que incluso habíamos pretendido. Hemos aprendido no solamente que el talento y la diversidad son importantes para la compañía, sino que pueden venir desde cualquier punto de vista diferente a los que podemos tener de forma habitual. Ha estat un plaer, ha estat una experiència, ha estat un aprenentatge, ells han après, però nosaltres molt més, ho tinc molt clar, d'aquest acompanyament. Des del primer moment estava tots els professionals de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i de la TMB predisposats a que sortís bé, a l'èxit del projecte. Jo penso que ha sigut tot un èxit. Veure que se n'havia sortit, que és capaç de fer la feina, que és capaç de fer-la bé, que el feliciten, ha vingut el seu ego ha pujat moltíssim. Jo crec que és important que siguin segurs, que estiguin satisfets amb la feina feta. Jo crec que és molt content. Molt content ell, molt content jo, i l'escola també estan contentíssims. Per primera vegada que han trencat aquestes barreres i aquestes pors que han demostrat no només que volíem formar els nostres alumnes a nivell de treballadors i d'empresa,
sinó que volien anar a més, a integrar-los en el seu equip. Tema bé ho entès i esperem que altres empreses també entenguin que són una part fonamental dins del món de la inclusió laboral. La crida que fem a les empreses i a les organitzacions és que provin. Oferim el nostre acompanyament, suport i assessorament a totes aquelles entitats i organitzacions que, com TMB, han decidit apostar, no?, per la inclusió. I jo des d'aquí lo que querría es animar a altres companyies a que den ese paso valiente y que ensayen también, igual que hemos ensayado nosotros, una nueva forma de atraer talento, de tener talento de las compañías y tener puntos de vista diversos y diferentes. Porque para nosotros la experiencia ha sido tan enriquecedora que volveríamos a repetirla constantemente y que pretenderemos repetirla cada año. Gracias. L'Excel era molt antic, era del 2010. Pensava que eren els nous. Ja, el primer que va fer va ser, el nom sortia i em va trucar per telèfon per explicar-me cosa que ell... Això és bastant estrany que em truqui. M'ha encantat l'experiència, bestial. Superar els nervis i les pors.